3 dies, 3 etapes, un recorregut únic i diferent cada any en un entorn natural privilegiat. Benvinguts a la 19a edició de la Volta a Menorca en BTT, una cicloturista exigent, que és sinònim de bon rotllo i paisatges idíl·lics en una illa que és reserva de biosfera. Volta a Menorca BTT. Divendres tarda, Ferreries acull la primera etapa d'una prova que té com a senyal d'identitat el seu caràcter no competitiu i compta amb una organització sense ànim de lucre, a càrrec de la Penya Ciclista Ciutadella. Aquest any, a més, amb nou president al capdavant. Entre voluntaris i tot, jo te diria que ens atracam a les 600 persones. Gràcies a ells, perquè sense ells seria impossible. Tenim les vaques, gent a creuers, els que estan en els avituallaments, mous molta gent. A la recollida de dorsals hi trobem molts repetidors i també participants novells que venen a gaudir dels encants de Menorca fora de la temporada turística. A mí me gusta mucho andar en bici y vengo desde Asturias, que allí tenemos mucha afición, pertenezco a un grupo de mujeres que andamos en bicicleta de montaña y la primera vez vine, bueno, pues por probar. Me lo pasé genial, me encantó la isla y ahora ya soy abuela y con esto quiero decir que se puede andar en bicicleta siendo abuelo. Con mi amigo Nico llegamos de París, Francia, para hacer por la primera vez la BTT Menorca. Lo que esperamos es caminar dentro de las fincas que están usualmente cerradas y es una super ocasión de hacer esto. En caure la nit i amb els frontals encesos, els gairebé 500 participants posen rumb cap al barranc del Jandà per dirigir-se a Cala Galdana, creuant finques privades. Per davant, 33 quilòmetres i 630 metres de desnivell. A Cala Galdana, la lluna ens regala imatges com aquesta. La ruta segueix direcció Cala Mitjana, on comprovem que les vaques serveixen per a tot. Elles són les responsables de controlar la carrera i de donar un cop de mà als participants. Després de superar tots els obstacles, el tram final del recorregut porta els ciclistes per pistes forestals, combinades amb trams de trialera abans de tornar de nou a Ferreries. Un curs poder fer un any més la volta aquí a Menorca, disfrutant de sella, de recorregut que al final sempre tram per aquí i és un plaer al final disfrutar-ho amb el club que han nascut amb ells. La BTT és una data que sempre tenim marcada en vermell en el calendari, és una manera d'acabar la temporada, al final tot l'any competint fora i això, i poder tenir aquesta prova aquí a casa, poder conèixer camins que normalment tampoc no passam i a part fer-ho acompanyada de la gent de sempre, la gent que m'ha vist créixer, me van veure quan vaig començar a fer ciclisme i tot. La veritat és que és un orgull i ja dic, una data que tinc molt reservada perquè sempre faig el possible per ser-hi. El dissabte pel matí a Es Castell es veu sortir el primer sol d'Espanya amb un clima perfecte per gaudir de l'illa pedalada a pedalada. Però tot just abans de sortir, reunió de vaques per acabar de tancar tots els detalls de l'etapa més llarga d'aquesta volta a Menorca. La funció que feim és guiar, acompanyant els participants. Hi ha unes vaques que tenen una funció concreta, que són anar davant, unes que tenen funció d'anar darrere, uns altres tenen unes funcions d'ajudar i els altres tenen funció de fer retalls i en general tot el que sigui un bon devenir de la ruta. A la línia de sortida obsequi per Stuart Thompson, aquest britànic repetidor és el participant que ve de més lluny. I arrived from Manchester yesterday. This will be the 8th time I've done it, so 7 times before.
just a good event, always good with friends. Just the weather's perfect, the terrain's perfect, nice and relaxed. It's perfect. But yeah, I'm always trying to tell more people from England to come. Protagonisme també per a la categoria de promoció. Un any més, els més joves van poder gaudir d'un recorregut específic. Amb ells, un gregari de luxe. Aaron Genestà, medalla d'or al Critérium dels Island Games 2025. Una experiència molt guapa, veure com els atlots i les atlotes disfruten de la ruta. Tots els que venen a l'escoleta i veuen també referents dels adults i tot, veuen un camí a seguir, veuen una motivació per poder anar amb velo i per poder seguir estar fent l'esport que més els agrada. Més de 72 quilòmetres i 793 metres de desnivell que ofereixen una ruta que amaga indrets màgics. Jaciments arqueològics mil·lenaris eren testimonis del pas dels ciclistes que posaven rumb direcció al barranc de Ca l'Emporter. La Volta a Menorca BTT compta amb el patrocini de la Fundació Foment del Turisme de Menorca, una prova que convida a descobrir l'illa més enllà dels mesos d'estiu. L'avituallament de Ca l'Emporter arribava just al moment perfecte per recuperar forces i encarar així la costa sud amb energies renovades. Amb el mar de fons, el camí de cavalls marcava el camí de tornada amb enclavaments majestuosos, com Ca les Coves. I també Vinibecavell, un antic poble de pescadors que sempre ens deixa moments pel record. La Torre del Caufà, una antiga fortificació espanyola del segle XVIII, esperava els ciclistes abans de tornar cap a Es Castell. Es mi primera vez en Menorca, tenía muchas ganas de venir porque mi pareja nació aquí y bueno, la verdad que me enteré a través de ella que esto se hacía desde hacía muchos años y soy un loco de la bici y no me lo puedo perder. Estoy teniendo una suerte aquí con el tiempo, es la organización espectacular, estoy alucinando, vamos, y todavía queda un día más para disfrutar. Vamos, mañana repito y si la semana que viene se puede ser también. El año que viene estoy aquí seguro, sin duda. Hem vengut del Cudi i ja fa 3 anys que venim i la veritat que repetim cada any i supos que l'any que ve repetirem perquè ens agrada molt l'ambient que hi ha, que al final no és una cursa i la veritat que està superben organitzat. Les vaques que ens ajuden són un 10. Ciutadella despertava el diumenge amb el cel obert i el fort vent de tramuntana donava la benvinguda als bikers abans de l'etapa més exigent del cap de setmana. A l'arc de sortida, fotografia de luxe amb els ciclistes professionals formats a la penya ciclista Ciutadella que esperaven ansiosos la gran novetat d'aquesta 19a edició, el tram cronometrat. Bueno, enguany tenim un tram cronometrat que consta de 8 quilòmetres. És la primera vegada que es fa, es va posar damunt la taula i això és com un cuiner, no? Que hi posa un poc més de pimenta o més de sal en el menjar. Nosaltres hem volgut posar el toc aquest més molon. Els 59 quilòmetres i 980 metres de desnivell van començar amb els ciclistes cap a l'interior de l'illa, deixant enrere la naveta d'Estudons, monument de la Menorca talaiòtica, Patrimoni Mundial de la UNESCO. L'imponent barranc del Jandà, aquest cop de dia, per poder gaudir de les vistes, tornava a desafiar els participants. Després de creuar el municipi de Ferreries, era el moment de posar el comptador a 0. Sant Patrici marcava l'inici del tram cronometrat, patrocinat per Activa't Salut i Rendiment. El camí d'en Kane, el seu pas per Vinimoti, marcava els primers quilòmetres del repte
abans de començar l'ascensió al castell de Sant Àgueda, una antiga fortificació musulmana que es va començar a construir al segle X i que servia per controlar el territori. El tram cronometrat finalitzava amb un merescut avituallament a Son Rubí, moment ideal per reagrupar-se abans d'obrir-se pas cap a la costa nord a través de l'accés inèdit a una finca privada. Les fortes ràfegues de vent de component nord no frenaven els participants en el tram més dur de tota la prova. Un tram conegut pels ciclistes locals amb el nom de Mordor. Una zona tècnica que exigeix una gran forma física, plena de pujades i baixades. Un cop a la vall, ja a resguard del vent salat del mar, els participants començaven a assaborir la victòria just abans del seu retorn triomfal a Ciutadella. En el moment que veiem una sortida, tens aquell gent competitiu que dius ho he de donar tot, no? I hem sortit així una mica en grup i tal, i ja ens hem col·locat en Francesc Barber, en Joan Mir i jo davant, i bueno, m'he estirat un poc així, anat a ritme tal, fins que la pujada de Sant Àgueda s'ha seleccionat el grup i el més fort ha guanyat. Alegria, cansament, satisfacció eren algunes de les emocions dels ciclistes al completar les 3 etapes. Ha anat bé, però avui era dura. Nord, molt de temps a peu, caminant, empenyent la bicicleta. Això és que diuen que Menorca és pla, però de pla res. La verdad es que yo para mí un 10. Me he llevado una grata sorpresa con Menorca porque me ha parecido todo espectacular. Porque ha habido de todo, entre senderos, monte, montaña, en mar. Es que hemos andado por todos los sitios. Ha sido impresionante. La verdad es que impresionante. Reconeixement també per als més ràpids del tram cronometrat, els ciutadellencs Francesc Barber i Mariona Taltabull. Sí, la veritat que ha estat molt bé també poder tenir aquest tram cronometrat i bueno, fer un pot de pique, no?, mentre que érem i al final sempre és polit tenir un poc de motivació en veure qui fa el tros més ràpid i la veritat que ha estat molt bé. No havia fet mai un tram així i a jo m'ha semblat fàcil. Bueno, jo anava amb la meva companya, Ana Clara, i quan hem passat per el tram hem començat a apretar les dues i bueno, fins al final. Aquí m'han dit, m'estic canviant i m'han dit que havia guanyat i ella segona i molt contentes. El final de festa entre companys de ruta i nous amics era el moment perfecte per recordar anècdotes d'una nova i inoblidable Volta a Menorca amb BTT. Gràcies a tots els que l'heu feta possible. Salut i ens veiem l'any vinent.